Estem aquí pel cas de la Setu. Aquesta noia doncs, necessita un habitatge urgent, perquè és una família que són 9 persones, amb 7 criatures, i el pis està que es cau. Estem demanant a l'Ajuntament que intentessin, per totes les vies de fer una via, de donar-se un pis, perquè és impossible viure, un pis que se'ls cau el sostre, tenen humitat, aigua per dintre, el dia que hi ha pluja els hi peta tot, la instal·lació elèctrica és d'aquells anys 40, hi ha uns forats, nosaltres hem set testics, tota la part allà dintre hem anat, i hem set testics de que hi ha forats, on hi ha ratolius, en fi, no es pot conviure allà dintre. Llavors, dintre d'això, doncs, hem anat a l'Ajuntament, hem anat a habitatge, hem anat al consorci, a reclamar i exigir que els donés un pis. Allà ens varen donar una esperança de que en pocs dies li donarien un pis, en una setmana. Passa la setmana, passa un mes, ha passat dos, seguim estant allà mateix i no hi ha maneres de que ens el dongui. Donde vivia hace 15 años viviendo allí, ningún problema, pero este año está muy fatal. Pregunta aparte del piso, aquí yo hace tiempo viviendo aquí, 20 y pico años viviendo aquí. No tengo ningún problema, pero ahora ha tenido un problema de piso. Hace tiempo yo apuntado a Vitacha, casi hace 5 años apuntado. Cuando estaba a baja de altura apuntado, pero no era caso, no pregunta. Yo otra vez dice que está caducado papel, ha ido ayuntamiento apuntado otra vez. Bueno, ellos quedamos, dice que adentro de dos meses vendrá a hacer una reunión. Ha venido reunión. Ankara no dice nada aparte del piso. Dice que hay un piso para dar a mí. Yo me he preocupado esto porque tiene piso, luego ha quitado a mí. Yo pensaba como yo de tranquero ha quitado, luego no me da piso. El piso que tiene estaba muy fatal para viviendo. Yo quiero para cambiar piso. Vale. Mira, pues també explica'ns una mica, o sigui, fa 25 anys que està en aquest mateix pis. Estan aquests, sí. En aquest mateix pis. Sí. Okay. Ella està... Que fa 25, 25 que són aquí, sí. I 15 en aquest pis. Llavors es troba que ella només amb aquesta família treballa ella sola. Tenen 7 crios, 7 petits, estan estudiant. El seu home de tenir, suposo, una invalidesa o està malalt perquè és un home més gran que ella i no treballa, només treballa ella sola. I no pot afrontar-ho tot, no, és impossible. Amb el que guanya ella, compte que deu guanyar 700 euros o 800, porta 4 anys esperant. I li van donar llargues i llargues, però ha arribat un punt que si hem anat tots allà és perquè el pis es cau a terra. Hem anat allà, hem tocat el sostre i el sostre va baixant. Ho pots aixecar amb la mà, està així. Fa aquesta pendent i llavors allò està... Quan som un dia, els crios els hi caurà. No sé, ha venido a l'Ajuntament a mirar-lo, el piso? Sí, ha venido año pasado, ha venido, pero luego no me dice nada. Ara actualment han dit, ells mateixos, l'Ajuntament ha dit que no està apte per viure. Esclar, no és un pis d'un banc ni és un pis d'un propietari, el propietari doncs hauria de tancar-li i esclar, no. Doncs ara ens hem anat i sabem que l'Ajuntament ha comprat 28 pisos aquí a Sant Miquel, nous, i és més donar-li un, perquè els han d'arreglar, que han donat llargues, cony, que arreglin un, en vez d'arreglar els 28, i li donin amb ella, que és és indigne que estiguin visquent allà, no pot ser, no sé. Que paguin 250 euros. Sí, que paguin 250 euros, i mengin, ni visquin, i en fi. Però el propietari diu que no pot assumir el cost d'arreglar tot nou. Ell, si se peta alguna cosa, pues, l'arregla, però puntualment una cosa no. Però esclar, que aquest edifici s'ha de tirar a terra i fer-lo de nou. És impossible viure allà.